Mites és un projecte que vaig començar a finals del 2019, investigant, a partir de la primera lectura que vaig fer de les Metamorfosis d'Ovidi, vaig adonar-me que les traduccions catalanes estaven carregades d'una violència simbòlica molt heavy. Principalment vaig adonar-me que totes les violacions s'anomenaven amor, enamorament, desig, etc., quan no tenia res a veure. A partir d'aquell moment vaig decidir començar a investigar ben a fons i analitzar des d'una perspectiva dels feminismes diferents edicions, traduccions catalanes que s'han editat dins el segle XX, alhora que també els pròlegs on majoritàriament, per no dir totes les edicions, en cap moment fan referència a aquesta violència simbòlica. Llavors, m'haig d'indignar, com és obvi, i el projecte Mites parteix d'aquesta indignació per transformar aquesta violència simbòlica. Llavors, després de tot un anàlisi profund, sobretot dels personatges femenins i de relats que es construeixen al voltant d'aquests personatges femenins, així com els rols, vaig escollir sis mites, que són Dafne, Salmàcida i Hermafrodit, Pomona, Circe i Medea, Progne i Filomela i les filles d'Ani. Una mica vaig escollir aquests 6 mites com a representació de 6 tipologies de relat i de personatge. Llavors, si voleu, us explico a cadascuna d'aquestes propostes en què consisteix aquest mite i què és el que podeu trobar a l'exposició. Com comentava, en aquesta exposició trobareu 6 mites i trobareu una proposta de performance, d'acció, videoacció concretament, que s'ha fet en col·laboració amb Cristian P. Coll. Llavors, en aquesta acció és una acció repetitiva que és constant a cada un dels mites, on destrueixo una d'aquestes edicions catalanes que he utilitzat per la investigació. Aquesta destrucció parteix dels objectes simbòlics de cadascun d'aquests mites i d'aquests personatges. Llavors també l'elecció de cadascun dels mites ha anat lligada a la idea de crear una arma de destrucció simbòlica, jugant una mica el paral·lelisme de violència simbòlica amb arma de destrucció simbòlica. Començant per aquest d'aquí, que és el mite de Dafne i Apol·lo, bastant conegut en general, que trobareu aquí la peça, teniu la punta platejada amb la branca de llorer. Dafne va ser transformada en llorer, demanant ajuda al seu pare per no ser violada per Apol·lo. Però el relat de les metamorfosis, o almenys les traduccions catalanes, ho expliquen com que Apol·lo estava enamorat d'ella i llavors ella el rebutjava perquè Cupido li va llançar una fletxa platejada. Llavors, tot el relat està construït sobre la idea que l'amor ho pot tot i bàsicament no explica en cap moment que hi ha un assetjament, que hi ha una persecució i que hi ha un intent de violació. Llavors, en aquest mite trobareu aquí el llibre Destruït, que és el resultat de la videoacció, que ja visitareu aquí a la sala d'exposicions de la Casa de Cultura de Sant Cugat, i a més també podeu trobar una reinterpretació al full de sala del mite de Dafne, on es transforma el llenguatge pejoratiu i s'anomena la violència per el nom que li correspon i on sempre hi ha un final de resiliència o de sororitat amb la resta de personatges que composen aquesta exposició i que ara us explicaré. Salmàcida i Hermafrodit, en el mite de les traduccions catalanes, és una història en què se suposa que Salmàcida assetja Hermafrodit, que és un home. Llavors vaig escollir aquest mite per explicar com el desig sexual femení s'anul·la i es culpabilitza, mentre el desig sexual masculí està sempre exaltat i és un desig violent.
Llavors m'ha fet molta ràbia que les metamorfosis estigués carregada de violacions d'homes cap a dones i que quan una dona assetja, entre cometes, un home, es digués d'una forma negativa. Llavors, en aquest mite el que he fet és combinar l'element de la pinta que utilitzava Salmàcida amb l'element d'una fulleta d'afaitar, com unint objectes que històricament estan més associats a lo masculí i a lo femení, ja que aquest mite s'acaben transformant els dos éssers en una sola forma, d'aquí hermafrodit. Llavors, en aquesta proposta i sobretot a la reinterpretació del mite que he transcrit en el full de sala, la història es transforma cap a una història entre dues persones que entenen els rols femenins i masculins d'una manera diferent a la normativa i es troben i construeixen una relació d'amistat a través d'aquesta fusió dels cossos. Darrere meu teniu el mite de Procne i Filomela, que són dues germanes. Procne és casada amb Tereu, que és un bàrbar, és un guerrer molt sanguinari. Llavors, quan ell es casa, li demana al seu marit d'anar a visitar la seva germana i ell li concedeix aquest desig i va buscar la seva germana, però el seu desig sexual és massa com dir-ho, malaltís, massa violent i realment el que fa és raptar Filomela i violar-la, raptar-la en una caseta al mig del bosc, violar-la, tallar-li la llengua quan ella l'amenaça d'explicar la violació a tot el poble, tornar-la a violar una i una altra vegada i deixar-la tancada. Amb tota la cara dura de tornar a casa seva amb Procne, amb la seva esposa i germana de Filomela, i explicar-li que ha mort. Filomela el que fa és buscar maneres per explicar la seva història i el seu relat. Llavors teixeix una tela on a través d'un poema explica el que li ha passat a la seva germana. Quan la seva germana, he escollit aquest mite com a símbol de la resistència i la lluita, perquè és un dels pocs personatges femenins, Procne, en què no culpabilitza la seva germana, sinó que veu clarament que només hi ha un culpable d'aquest crim, que és Tereu. I el que fa és aliar-se amb un grup de dones, les dones citònies, per anar a salvar la seva germana i venjar-se contra Tereu. Llavors, en aquesta proposta trobareu l'element simbòlic de la màscara d'Eure i una llança. La llança l'agafa Procne i la resta de dones citònies per anar a salvar Filomela, i la màscara d'Eure és perquè quan la salven li cobreixen el rostre amb aquest element que fa referència a Bacus. En totes les metamorfosis, el déu, quan les dones són una mica més lliures, una mica més revolucionàries i contestatàries, sempre es busca com a pretext que estan posseïdes, no posseïdes, però que són seguidores del déu Bacus, perquè és com a déu que propicia les bacanals, el vi, les borratxeres, etc. I sempre estan lligades per aquest déu. Llavors, en aquest cas, no es fa tant referència a Bacus, sinó que reivindica aquesta manera de ser com una manera totalment vàlida de ser dona i de ser femenina. Llavors, a partir d'aquests elements, faig la proposta de destrucció, que la trobareu en el vídeo, i també la proposta de mite, on, potser aquest és l'únic mite que les traduccions són una mica menys violents simbòlicament, perquè com a mínim diuen violació a les violacions. Però igualment ha canviat un element que me sembla molt rellevant, i és que
Un altre fet que es reitera a les metamorfosis és que normalment els càstigs no van cap als homes, sinó cap a algun lligam amb els homes, sobretot els fills dels homes que cometen crims. Llavors, en el mite que trobareu a les edicions catalanes, la venjança que programen Procne i Filomela és de matar el seu propi fill, el fill de Procne i de Tereu, i desquartitzar-lo i donar-li de menjar al seu pare. Però en aquesta ocasió he canviat aquest relat i he fet que la venjança vagi cap a qui li correspon, ja que el seu fill realment no en té cap culpa. A darrere meu teniu el mite de les filles d'Ani. Les filles d'Ani són 4 germanes que van ser dotades, també per Bacus, dels dons de transformar tot allò que tocaven en messes, oli de Minerva i vi. Llavors, diguem que el seu pare les utilitzava com una rica font de recursos per al seu imperi, perquè ell era rei. Llavors, diguem que elles estan condemnades a ser servidores i, per tant, es utilitzen com a purs objectes per tenir de menjar, de beure, etc. Quan el fill de Treu, que és un altre personatge que diuen que és devastador de Troia, es va assabentar d'aquest do, les rapta per fer el mateix amb elles, però en un altre context. Llavors, les 4 intenten escapar-se, 2 d'elles tornen al seu lloc, a la seva terra natal, i altres 2 se'n van, no recordo on, però ho trobareu en el mite. Es transformen en colomes blanques. Llavors he utilitzat aquest element de vi i oli com a eines per transformar l'edició catalana. No és una destrucció molt violenta, però hi ha una transformació d'aquest llibre i hi ha assenyalar una violència que en aquest cas porta el nom de servilisme i objectualització. Aquí tenim el mite de Pomona, que l'he escollit com a mite de l'amor romàntic. Pomona és un personatge que és una madríada que s'encarrega de cuidar els arbres fruiters. Ella és una dona que no vol saber res dels homes i, de fet, es tanca en els seus vergers perquè té por de ser violada per als homes. Llavors es dedica purament a cuidar dels seus arbres i fer que treguin fruit. Hi ha un altre personatge, Vertumne, que està completament, entre cometes, enamorat d'ella. Llavors, el que fa és transformar-se en diferents personatges per apropar-se a ella, perquè ella rebutja tota entrada d'un home que no coneix els seus vergers. Llavors, l'última figura que pren Vertumne per apropar-se a Pomona és la de Vella. La de Vella, de dona, llavors així és com aconsegueix fer-se amiga de Pomona, però esclar, Pomona està enganyada, no sap que darrere d'aquell disfraç hi ha un home. D'aquesta manera, l'anciana, que és Vertumne, li ven que Vertumne és un gran home, que només l'estima ella, que es vol casar amb ella, etc. Però Pomona no té cap interès. I ella, l'anciana, insisteix i no troba una resposta afirmativa. Llavors, què fa Vertumne, disfressat d'anciana? Li explica un relat, que és una gran desgràcia per a aquest personatge, que és el relat ara us ho diré, d'Anaxàrete, que també rebutjava un home que realment l'acusava, fins que aquest es va suïcidar. Llavors, en el moment en què se suïcida aquest home i la culpabilitza ella per haver-lo rebutjat, ella crec que s'acaba transformant en pedra. És el càstig que rep per simplement haver rebutjat un home que l'està assetjant. Llavors, Vertumne, disfressat d'anciana, li explica aquest relat a Pomona, una mica per ficar-li la por dins el cos d'acabar de la mateixa manera. I així és com, al final d'aquest relat, Vertumne li diu: no sóc aquesta anciana que coneixes, sinó que sóc Vertumne. Llavors, l'edició catalana explica que Pomona queda prendada de la seva gran bellesa i s'enamora d'ell.
Llavors, la meva proposta és que no s'enamora d'ell, sinó que està veient que si no cedeix la violarà o, pitjor encara, la matarà per complir el seu desig. Llavors, en els meus relats, la proposta és que ella fa veure que la sedueix per no rebre més violència que la violació, perquè al final la viola, i al cap d'un temps el que fa és fugir d'aquella situació i refugiar-se en els personatges, a l'illa de Circe, on també trobam Medea i alguns dels altres personatges, que és la part que jo aporto en aquesta reinterpretació dels mites i que ara us explicaré millor en la següent performance, i que ja és l'última d'aquesta exposició. Finalment, trobareu els personatges de Circe i Medea. Són dos personatges que he unit en un sol relat, encara que originalment són dos mites diferents. He decidit fer-ho així perquè són dos personatges que estan molt lligats, perquè els dos tenen poders màgics o coneixen, millor dit, el poder de les plantes per fer pòcimes. Llavors, per mi, Circe és un personatge clau en aquest projecte, ja que a través de les reinterpretacions que trobareu en el full de sala ha sigut el nexe comú que es va repetint a totes les històries. És a dir, més o menys cada un dels personatges acaben trobant en Circe un lloc de refugi d'alguna manera. Llavors, en aquesta proposta trobareu aquests elements simbòlics que he escollit per destruir l'edició de les metamorfosis. Són una vara que he construït a partir d'un pal de fusta i un cap de porc. Un cap de porc perquè Circe va transformar amb la seva vara màgica els tripulants, els guerrers d'Ulisses en porcs. Després els va tornar a la seva forma original perquè Ulisses li va demanar i ella va decidir que ho faria només si Ulisses s'anava al llit amb ell. Llavors, per mi, Circe és un dels personatges que dins tota la càrrega patriarcal que té les metamorfosis està una mica més alliberada o més empoderada, com li vulgueu dir. Llavors també la caldera de bronze remet directament a les pòcimes i a l'imaginari de les bruixes i és a través d'aquesta combinació d'elements que faig la proposta de destrucció simbòlica. Trobareu més ben explicat el nexe entre la història de Circe i Medea a la proposta de reinterpretació dels mites. Fins aquí l'exposició del projecte de mites, que no acaba aquí, ara farem una pausa, però la idea és continuar investigant sobre això i aportar nous formats per apropar més aquestes relectures que són molt necessàries a altres formats potser més accessibles. I estaré encantada que si alguna de vosaltres té algun dubte, pregunta, vol fer feedback o alguna crítica constructiva, me pot trobar a Instagram, me pot escriure un missatge privat, que estaré encantada de llegir-lo i, si puc, de respondre. Moltes gràcies per haver vingut a l'exposició, a l'Ajuntament de Sant Cugat, a la Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura i a Sorea per fer possible aquesta exposició i la convocatòria de projectes en obert.